Sí. Visitar el popular hort de Batalla no té cap desperdici, malgrat que la seva entrada principal té el nom de Huerto de San Eusebio. L'anomenen hort de Batalla, Huerto de San Eusebio o Casa Xina, com últimament l'han batejat. Això és un fet sense importància, ja que visitar-lo és veritablement de gran importància. Racó per racó es viu la natura i és veritablement un tros de pau i tranquil·litat. Des de 1924 pertany a la família Cogollos, que tenen la seva residència a València i estan amb regularitat a l'hort els fins de setmana. L'hort de Batalla consta d'algo més de 400 fanecades, comptant el terreny de conreu i la muntanya. Tenim de les seues terres les varietats de taronja comuna, de la que queden alguns arbres, navelines, nuleres, orobals, valències i fins i tot tenen ja empels de fortunes. Agafa el terme de Carcaixent i el Sil. Té una magnoliera amb una edat aproximada de 100 anys, la que ara estem veient. A la seva capella consta una inscripció de la vigília Les Espigues, que aquest mateix any s'ha celebrat a Carcaixent. Vigília referida a l'adoració nocturna. Segons es conta el senyor Cogollos, actual propietari de gran part de l'hort, ja que a poc s'han venut quasi 200 fanecades, cada diumenge en aquesta capella que ara estem veient tocaven les campanes per a que acudiren d'altres horts a celebrar la Santa Missa. I es reunien tots els hortolans per a celebrar en aquesta capella, en l'altar que ara veiem, una missa cada diumenge. A la part de darrere de la capella existia un pou amb una nòria per a treure l'aigua per a regar. Avui ja pràcticament no es rega d'aquesta manera. A poc anar desapareguent el que els nostres vells anaven treballant. A la part de davant estem veient l'any de la seva fundació i ja per fi veiem on estava el pou, on estava la nòria i el cavall per a regar. El forn moro no té desperdici. En aquest forn en algun temps es feia també el pa. Avui és tan sols un bell record del que ja queda molt poc. I visitar el camp no té tampoc desperdici. Mandarins centenaris. Mandarins que són un goig veure-los. Més de 100 anys porten ja allí. En un principi eren mandarí comú. Mandarí comú eren en un principi, després foren orobals i ara s'hi troben empeltats de fortunes. Aquests que estem ara veient, amb 6 i 7 rames, branques que ixen d'ells, són tarongers centenaris que s'hi troben en aquest hort. Hort de Batalla, que guarda una història de gran importància de la taronja carcaixent, que en altres temps tenia. Però el temps ha anat dient que eren altres temps, clar està.